Que son esencia de una tierra dinámica, oberta e integradora. Y es que estem orgullosos de poder defender les nostres arrels, la nostra cultura, la nostra llengua y les nostres tradicions. Ser patrimoni és tot un reconeixement a l'extraordinari treball dels artistes fallers, pirotècnics, músics, indumentaristes, poetes, artesans, tots ells part fonamental per a donar vida a la nostra festa.